Moltes gràcies. Jo crec que Carmen ha explicat perfectament quin és el nostre posicionament enfront al model de ciutat que ja he instaurat. També ho hem estat explicant al llarg de l'anterior legislatura i d'esta, i no compartim. Tenim un model de ciutat des de Compromís allunyat de tot, per complet, del model de ciutat que en la passada legislatura es va instaurar i que en l'actual continua estant més vigent que mai. Un model de ciutat, ho hem anat abordant en els dos temes que hem parlat abans, gens transparent amb la seva gestió, totalment opac en la seva gestió, amb nul·la participació no sols dels grups de l'oposició, sinó de la ciutadania en general, i on l'improvisació en l'acció de govern i l'especulació urbanística és el dia a dia i el modus operandi del govern que en aquests moments tenim a l'Ajuntament de Gandia. Per a nosaltres, per a Compromís, fent una anàlisi, la nostra ciutat, Gandia, ha deixat de ser un projecte de ciutat, un magnífic projecte de ciutat que s'havia estat treballant durant molt de temps i que havia costat tant d'assolir, sense la capacitat del lideratge comarcal que teníem ja d'una forma ferma, sense la voluntat política per dur endavant, com hem dit abans, els somnis col·lectius i sense cap espenta ni cap gana per fer front a l'enorme augment de les desigualtats que cada vegada és més evident a la nostra ciutat. Però, fet aquesta reflexió, i avui de veritat jo m'he plantejat vindre a aquest debat d'una manera positiva, d'una manera productiva, vaig a deixar de banda aquest model de ciutat que, torna a repetir, no ens representa per a res i vaig a parlar-los de quin és el model de ciutat que com a Compromís entenem que hauria d'imperar de forma urgent. I per començar a definir aquest model de ciutat, nosaltres som més que conscients que estem davant d'un futur complicat i d'un futur totalment condicionat per una conjuntura econòmica de crisi molt dolenta. Però aquesta conjuntura de crisi tan dolenta, primera, ens ha fet veure que han aflorat noves necessitats i alhora constitueix també una oportunitat per replantejar determinades actuacions i definir sobretot noves prioritats d'acció. I és per això que ara més que mai nosaltres entenem que cal una actualització de l'estratègia i que cal noves formes d'actuar, totes elles encaminades a transformar la ciutat d'una manera total i rotunda. Hem d'abandonar i hem de proposar un model de ciutat no basada només en la posada en funcionament de projectes urbanístics o d'infraestructures o en el continu desplegament de nous serveis, com va passar, com va ocórrer en l'anterior legislatura i com continua ocorrent, torno a repetir, de forma desmesurada en esta, sinó més centrada en la regeneració democràtica, la participació ciutadana i la priorització de les accions, la transparència en la gestió pública i, sobretot, irrenunciable el benestar i la qualitat de vida de totes les persones d'esta ciutat. Perquè el nostre model de ciutat és un model de ciutat feta a mida de les persones, amb les persones i per a les persones. I per això, i com ens preguntaven també de quina manera s'hauria de dur endavant, nosaltres creiem, ho hem dit abans, una participació ciutadana real, amb aquesta actitud positiva de la ciutadania i amb una vertadera influència de les seves decisions. Cal plantejar un pla estratègic de ciutat conjuntament amb tots els sectors de la ciutadania per impulsar, com es dic, aquest nou model. Perquè d'aquesta manera estic segura que totes i tots els gandians ens sentirem partícips d'aquest model de ciutat i ens posarem a treballar colze a colze amb l'administració per aconseguir que vagi endavant. Perquè nosaltres, i els ho dic sincerament, si no, jo ja, esta que els parla, diria que no estaria en aquest partit, hem cregut en la política de baix cap a dalt, en la política feta per les persones i per a les persones. Volem diàleg, volem consensos, volem accions prioritzades amb la gent i això és el que anem a fer com a Compromís, estiguem on estiguem, en l'oposició o en el govern, perquè és en el que creiem honradament i honestament i perquè creiem que és la millor de les maneres per aconseguir que aquesta ciutat tiri endavant i torni a ser el que havia sigut en un passat i no el que està sent en un futur. Gràcies.